Des de l'1 de març ja en queda definits quins són els projectes guanyadors de les inversions participatives de l'any 2019. El veïnat del municipi ha pogut triar en la votació final entre un total de 36 propostes per a les 7 zones en les quals s'havia deixat dividit el terme municipal. Un any més es destinaren un total de 200.000 euros per a qualsevol obra o servei municipal que s'ajusta al pressupost de cada zona i que puga funcionar durant almenys un any. De la votació final s'obtenen les següents dades. Han votat un total de 697 veïns, dels quals 393 han sigut dones i 303 homes. Per edats, els més participatius han sigut entre els 36 i els 50 anys i els majors de 65. Pel que respecta al sistema de votació, el 55% dels electors ho feren via online i el 45% restant de forma presencial. Más de 140 personas que han estado debatiendo a ver qué propuestas podrían ser más idóneas en cada una de las zonas. En algunas se ha llegado incluso a consensos en el que de una zona ha salido una propuesta ya directamente para la votación, así como otros años teníamos pues una gran variedad de propuestas, pues al final lo que se ha intentado es consensuar de inicio y que se concentre el voto en ciertas ideas que tenían los vecinos de la zona. És un procés que està consolidat, la gent el veu molt positivament, hi ha una participació molt bona i veuen que després en la realitat s'executen les obres, per tant és una manera d'involucrar-se dins del pressupost municipal i de millorar també la teua zona i fer veure aquelles accions o inversions que tal vegada el govern en la visió més ampla no veu aquest detall tan específic que li interessa al veí. Unes inversions participatives que donen un resultat de vots definitius fruit de la col·laboració veïnal i associativa. Les propostes guanyadores, en algun dels casos, han tingut darrere el suport d'alguna associació o moviment veïnal que s'ha mobilitzat per a votar. Així s'aconseguís que la gent vote en conjunt i que veja que les propostes guanyadores naixen de la col·laboració. Lo definimos el primer año, lo que pasa es que no funcionó muy bien, el tema de que sean las propias asociaciones o el propio núcleo donde se va a llevar a cabo la inversión las que se juntaran y definieran más concretamente las propuestas. Después de 3 ediciones, pues el proceso ha madurado y ya las propias asociaciones de la zona se han juntado, han editado vídeos de cómo votar, han hecho propuestas conjuntas, con lo cual estamos satisfechos en el sentido de que esta educación ciudadana y esta forma de participar pues poco a poco va arraigando en el municipio. S'ha de tenir en compte que els processos democràtics i de participació significa això, significa convèncer a l'altre de que la meva idea és bona, fer campanya, fer contracampanya, així s'ha fet ja pràcticament de tot. Aleshores això, a part de ser divertit, és motivador i la gent veu que al final si s'agrupen i uneixen interessos poden eixir projectes que pareixia que era molt difícil que isqueren. O sigui que benvinguda siga com a ferramenta també de familiaritzar-se en la participació i en la democràcia. Les propostes guanyadores han sigut les d'ubicar faroles en la urbanització de la zona nord, millorar l'asfaltat de la plaça de l'Hort, punts d'alimentació per a colònies felines, una pista de patinatge i taula de ping-pong en la urbanització Sant Martí, arreglar les voreres del carrer La Constància, enllumenar el carril bici des de Quatre Vents a Colorín i la construcció de la segona fase del Parc Ani de la Ronda Nord.